La presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta, la republicana Neus Sant Romà, ha destacat aquest dilluns la rapidesa amb què el president de la Generalitat ha anunciat el nom dels nous consellers i conselleres, un cop que Junts per Catalunya va decidir divendres abandonar el govern català. Sant Romà també ha recordat que la gent de Junts a les Terres de l'Ebre van fer campanya per quedar-se al govern, tenint en compte les dificultats que hi haurà en els propers mesos. Junts va prendre la decisió de sortir i, evidentment, el president Aragonès va dir que contemplava totes les possibilitats i que en agilitat se realitzarien els canvis de govern. Jo crec que ha donat paraula i avui som dilluns, divendres teníem la notícia i avui dilluns ja sabem que hi ha noves conselleries en intenció de tirar endavant el govern i totes les polítiques que és necessari tirar-les endavant i més de cara a la tardor i hivern que es presenten. Quan els nous consellers i conselleres, Sant Romà ha remarcat que s'ha incorporat perfils molt importants perquè el país no es pot permetre quedar aturat políticament. Tot i ser un govern minoria, també ha dit que Junts hauria d'ajudar a aprovar els nous pressupostos, ja que el mateix exconseller, Jaume Giró, va treballar en els comptes. S'haurien de poder tirar endavant perquè els pressupostos han estat treballats pel conseller Giró i per tant han estat treballats per Junts i entenc que no hi hauria motiu de trencar en uns pressupostos que han estat treballats pel propi partit. Veurem què passa, però la lògica vindria a dir que els pressupostos haurien de tirar endavant. En clau comarcal, Sant Romà ha dit que els nous projectes eòlics que afecten la Terra Alta continuen en suspens arran del nou decret de renovables. De fet, ja tenen contractada la persona que haurà de desplegar el pla territorial sectorial per facilitar la participació de la comarca en la planificació i autorització dels nous projectes eòlics i fotovoltaics. Els projectes que s'estan implementant són els projectes que venen de la ZDP, projectes de fa molts anys, de fa més de 10 anys, potser anem a cap als 12 o 13, i ara ho tenim paralitzat. Totes aquelles opcions que ja havien han tornat al seu punt d'origen. El que sí que puc dir és que ja tenim l'Oficina d'Acció Climàtica, ens va dotar d'una persona tècnica a cada Consell Comarcal per poder gestionar el pla territorial, i a més per poder dinamitzar la implantació d'energies renovables basades més en l'autoconsum. Nosaltres ja tenim a la persona al Consell Comarcal a l'espera de les instruccions de com realitzar este plàter i mentrestant pues, està mirant quines subvencions a títol de les persones que viuen a la comarca i puguen estar interessades en posar plaques solars o de més, pues, donar un cop de mà en aquest sentit, però de moment els projectes que hi havia previstos no en tenim coneixement de res.